avui ens hem trobat amb els pares per parlar d'una proposta que teníem sobre la taula de cares a l'oferta de les escoles Bressol del curs vinent, 2013-2014. Bé, aquesta proposta al principi s'havia d'aprovar en el Consell Rector de demà al matí. Evidentment, i com ja sabeu tots, doncs, les famílies no hi estaven d'acord. Llavors, ens hem estat aquí reunits al voltant de, no sé, què han dit, dues hores i mitja, tres, quasi, dic que déu-n'hi-do. I bé, una mica, després de tota aquesta estona, hem arribat a la conclusió, al pacte, a l'acord, de que ens han fet una petició molt concreta als pares, de que revisem aquesta proposta conjuntament i puguem valorar si realment és una proposta que sigui viable o no, i que en funció d'aquesta revisió arribem a un nou acord. I llavors simplement hem acordat això. Demà al Consell Rector farem aquesta proposta de deixar sobre la taula la proposta que presentem, en espera dels propers dies reunir-nos i revisar el plantejament que havíem fet i veure si es pot millorar aquesta oferta de cares al curs vinent. D'aquesta trobada amb les famílies i també amb tècnics i tothom que considerem oportú, doncs sortirà la decisió definitiva de cares al curs vinent. Aquest és l'acord i el pacte que hem segellat, per dir-ho d'una manera. La nostra preocupació era el tancament d'una llar de la ciutat. No creiem que, amb les dades que disposem, que hi havia arguments no justificables en la decisió, els hem exposat i l'Ajuntament ens ha exposat els seus, els hem vist clars del tot i llavors ens hem assentat aquí entre uns i altres, hem arribat a un acord, que l'acord ha estat de que es farà una taula de tècnics, de gent de l'Ajuntament, gent docent, directores de llar, amipa, vull dir, pares de família, i això crec que és una bona notícia, doncs, tant per la societat olotina, és bona notícia per l'Ajuntament, és bona notícia pel barri de Sant Pere Màrtir, que en un principi no perd la seva llar. L'Ajuntament ha fet una proposta de sortida, que a les famílies no els hi sembla bé, i llavors doncs ells demanen que la puguem revisar conjuntament. Ho farem, i farem aquesta revisió, i llavors veurem exactament quina és la proposta definitiva que hem d'acabar fer, acabar fent. La proposta de sortida era tancar. Pere, la proposta de sortida vostra era tancar, sí, Sant Pere Màrtir. Sí, amb altres no era només l'única proposta, n'hi havia d'altres, i revisarem tot això, i en funció d'aquesta revisió doncs acabarem decidint quina és la proposta que fem pel curs vinent. I aquí doncs ara s'haurà de treballar i treballar de valent per intentar arribar a un acord profitós per totes les parts. No és tant un problema purament econòmic de xifres, que és una mica el que com a Ajuntament volíem explicar a aquestes famílies avui, no? És un problema, és la situació, és que tenim quatre escoles bressol municipals, una de pública, que això representa una sèrie de places d'escola bressol a la ciutat, i que en aquests moments no tenim aquestes places ocupades. Tenim una sèrie de places buides de les quals estem pagant. Per tant, el plantejament era de dir, hem de sostenir, mantenir les places necessàries, però no les que són necessàries. I el plantejament que fèiem sortia d'aquesta proposta, sortia de mantenir la qualitat, de mantenir l'oferta de places per la gent que la necessités, però ajustar-nos a aquesta realitat i no tenir una oferta de places molt sobredimensionada amb la demanda que tenim en aquests moments. Era d'aquí que sortia la proposta. Bé, sé que hi ha molts de condicionants. Nosaltres hem intentat ser molt curosos quan hem fet aquesta proposta en analitzar tots aquests condicionants, però bé, és probable que ens hàgim deixat alguna cosa al tinter. Llavors, doncs, les famílies, simplement el que ens demanaven era això, i amb la voluntat doncs de poder ser el màxim curosos possible, doncs hem acceptat aquesta proposta de dir, revisem una altra vegada tot això que hem proposat i mirem a veure si realment podem incorporar en aquesta proposta alguna situació, doncs, alguna oferta que no hem tingut en compte i que realment pot millorar aquesta oferta. Tenim la pressa doncs, de voler fer les coses ben fetes i que es compti amb nosaltres amb una decisió. No tenim molt de marge, perquè el dia 16 en principi hem de treure l'oferta. El que passa que sí que hem arribat a un acord amb les famílies de que farem l'oferta de places, però deixarem pendent, diguéssim, l'oferta d'espais.